sortit amb aquesta convocatòria de rebuig a les darreres detencions arran de la vaga del 29 de març. Aquesta, recordem, és la tercera concentració que fem. La primera va ser arran de les detencions que hi van haver just després de la vaga, unes detencions completament arbitràries. La segona va ser just el dia següent de la vaga, que van detenir a dues companyes més. Aquest cop van ser detencions clarament polítiques. I ara ens reunim una altra vegada, ens concentrem una altra vegada per denunciar que tornen a la càrrega i tornen a fer detencions que són una mostra de criminalització i que responen a uns interessos clarament polítics. I per això no només tenim el dret, sinó que tenim el deure de denunciar tot el que està fent Convergència i Unió aquí a la comunitat autònoma i tot el que està fent el PP a l'estat espanyol. Tenim el deure de denunciar que estan fent servir la vaga del 29 de març per engegar tota una política repressiva i de criminalització dels col·lectius i dels moviments més combatius. Aquí a Tarragona, l'esquerra independentista, estem rebent un cop fort. Ja van 2 persones detingudes i no sabem si això continuarà. I això ens ha de fer sospitar clarament aquests interessos polítics que hi ha al darrere. Les dues acusades de l'esquerra independentista, igual que les dues altres acusades d'altres moviments, estan acusades d'obstaculitzar el trànsit, entre d'altres coses. Recordem que aquell dia hi havia molta més gent i de moment només la militància dels sectors més combatius estem rebent aquests cops repressius. Recordem que s'està intentant aplicar una legislació pròpia d'un estat de setge, una legislació que pretén criminalitzar qualsevol tipus de reivindicació, fins i tot arribant a dir que la resistència passiva pot ser una mostra d'activitat violenta i d'activitat fins i tot d'apologia del terrorisme. I el pitjor de tot és que sembla que davant de tota l'artilleria mediàtica de manipulació que van engegar just després de la vaga, arran de les tertúlies, de les telenotícies, on van començar a parlar de la gran quantitat de destrosses, de mobiliari urbà, i quan van començar a criticar que si les actituds violentes, el pitjor de tot és que tota aquesta artilleria mediàtica sembla que està colat i que la gent s'indigna molt més per 4 contenidors cremats i s'indigna molt més per 4 aparadors dels bancs i caixes que recordem que s'han quedat als nostres quartos. S'indigna molt més per tot això que no pas per la violència diària que està patint quan no troba feina, quan li estan retallant els seus drets en sanitat i en educació, quan l'estan desnonant. Sembla que la gent no és capaç d'indignar-se pel que realment condiciona la seva qualitat de vida i sí que s'indigna per no que li diuen a la televisió que s'ha d'indignar. No tot això, fins que no fem un canvi d'actitud i comencem a pensar per nosaltres mateixes i deixem de ser lloros, repetint el que ens diuen a les tertúlies, fins que no canviem de xip, els estem posant en safata de plata. I per això estem aquí avui, per denunciar que tot plegat és una artimanya fastigosa per part del poder. I a més, una de les persones detingudes val a dir que és una persona que clarament va posicionar-se quan van haver les primeres detencions. El nostre company de l'esquerra independentista va ser la persona que va estar acompanyant les primeres detingudes, va ser la persona que va parlar en la concentració de les primeres detingudes i va ser una persona que va escriure un article criticant que l'actitud de Convergència no feia por sinó que feia vergonya. Després llegirem l'article i resulta que això avui a la declaració davant del jutge s'ha utilitzat com si fos una prova. Clarament el que ens estan dient és això: si pensem, si actuem, si reivindiquem, rebrem una repressió. Doncs el que pretenen és que ens quedem calladetes i a casa ho porten clar. I això que estem fent avui és una mostra de rotunditat, és una mostra de coherència i ha de ser un tret de sortida més i ha de ser un acte més com els que portem fent, que demostra que estem decidides a lluitar per canviar les coses. Tot seguit li dono la paraula al Santi, que va ser una de les persones que va ser detinguda amb la segona tongada de detencions,
I al final de tot parlarà el Josep Maria, que ha estat una de les últimes persones detingudes.